Doncs a partir del 25 de novembre, després de les eleccions, com a Iniciativa i Esquerra Unida, el que creiem és que s'ha d'engegar un procés per garantir que a Catalunya hi hagi una consulta, un referèndum, abans de que acabi la següent legislatura, per tant, abans dels 4 anys. Quan abans millor, però fent-ho ben fet. I per això proposem que hi hagi un acord nacional entre les forces polítiques que defensem aquest dret a decidir, que ja som majoria en el Parlament dissol i que probablement en el proper Parlament encara tindrem una majoria més àmplia, però no només un acord polític, també un acord social, és a dir, que totes aquelles organitzacions, entitats o associacions que vulguin sumar-se o que hagin de sumar-se en un procés així en formin part. Però si l'acord no és possible, finalment la consulta l'hem de fer igual, en els termes que sigui possible i sobretot garantint que tingui la màxima legitimitat. És precisament la legitimitat del procés el que ens garantirà després un reconeixement també a que aquest procés tingui conseqüències. No estem parlant d'un debat identitari, estem parlant d'un debat que ha de resoldre un conflicte polític que és real avui entre Catalunya i Espanya. Des d'Iniciativa i Esquerra Unida no contemplem una altra opció que no sigui la d'un estat propi, la de decidir des de la nostra pròpia sobirania, la de decidir la relació que volem amb Espanya, tant si és una relació diferent com si és la d'un trencament, i sobretot el que no entendríem és que quedar-nos com estem. És evident que qualsevol opció ha de garantir avançar.